Bon dia i bona hora! Com esteu? Nerviosos per aquest capítol? Doncs que sapigueu que no ho esteu prou. Primer de tot, us presentem la zona. Aquesta és una comarca de vins, de verd i de camp. Aquí quan fa sol et cremes la colleja, quan fa vent et despentines i quan neva tot queda cobert de blanc, perquè és un territori molt pla. On som, Arlet? A l'Alt Camp. L'Alt Camp és una comarca tarragonina situada a escassos quilòmetres de la Costa Daurada. És una comarca plena de vinyes i és precisament això el que ens va cridar l'atenció d'aquesta zona. Així que fa uns mesos, quan encara anàvem amb màniga curta, vam decidir venir a veure com era això de fer vi. Per sort, però, vam tenir temps de conèixer en Quico, que ens va ensenyar a collir i a trepitjar raïm. Mireu! Hola! Què tal? Aquest programa el fem a l'Alt Camp. És a un petit poblet que es diu Pla de Manlleu. No us penseu que estem al 2021, encara no, eh? Aquí més estem, Arlet? Al setembre del 2020. Al setembre de 2020. Estem aquí, en aquestes èpoques, perquè hem vingut a veure com es fa la verema. Sabeu el que és la verema? És quan recullen el raïm i en fan vi. Aleshores, hem vingut en una casa preciosa que ara us ensenyarem que, ojo, de quin any és aquesta casa? Del 1300. Del 1300, fa 700 anys que existeix aquesta casa. Es veu que té moltíssima història i ara ens l'explicarà en Quico, que és a qui anem a buscar perquè ens faci fer això de la verema, que es veu que és xulíssim. Anem a veure què tal. Mira, l'està allà. Sí, vinga. Mira amb qui està. La veus? Qui és? Amb la Roda. La Roda, està amb la Roda. Hola, Arlet. Hola, Júlia. Hola. Què tal, Quico? Veniu, que estic aquí amb la Roda, que li estava ja explicant coses sobre la vinya. Que xulo. La Roda sempre va un pas per davant nostre, eh? Bueno, ja portem estona, ja porta avantatge, Bueno, era per explicar-vos alguna cosa sobre la verema. Aquesta vinya, que a més l'he dit a la Roda, és una vinya de Tempranillo, que també es diu ull de llebre. És un raïm negre molt bo, que en acabat el collirem, el trepitjarem i farem tot el procés. Oi que sí, Roda? Fem dos grups? Sí. Sí. Un cabàs cada un. Va, jo vaig amb la Roda Molt bé. i em seguiu, vale? Ja Portes tu? Sí. Molt bé. Endavant. Doncs mira, podem entrar per aquí mateix? Amb aquí hi ha raïm. Clar. Ara collirem aquest raïm negre, Vale. que us he explicat, no?, perquè és un raïm negre i no és verd. No, No us ho he explicat? no hi ha Tot dos el raïm, tipus de raïm. Tot el raïm, no, tot el raïm quan neix és de color verd. I llavors quan posen sucre i van madurant, mira, aquí cada veuràs, el negre es torna de color negre o de color lila Sí. i el raïm blanc es Ah, torna ja. d'un color més groc. Però és perquè són dos tipus de raïm. Clar, és que hi ha moltes varietats de raïm diferent, Però bueno, si voleu comencem a collir Vale. i així la Roda també farà la seva pràctica. Mira, us ho ensenyo. Les tisores. Espera, que t'ho ensenya. És l'eina fonamental. Aquí hi ha la tanca de seguretat, veus? Treus aquest plàstic i ja s'obre. Llavors, per collir el raïm, s'ha de collir L'agafes de el baix raïm per sota i ara... i tallar aquí a la tija. Ah, vale. I llavors ja surt el raïm. Bueno, què us ha semblat? Sabíeu Xulíssim. com es collia el raïm? Havíeu Sí. collit mai abans? Tu ara havies hagut de collir, segur, perquè ho has fet molt bé. Mira quants. Jo no sé, però la Roda jo també déu-n'hi-do, El que hem collit. Mira nosaltres. Bueno, és que nosaltres quasi que no, perquè jo no he fet res de res. Ara hem d'anar a buscar l'altre raïm i després, si voleu, us ensenyaré com es trepitja per fer el vi. Vale, Vale. perfecte. Us sembla? Sí. Doncs vinga, tirem endavant. Una cosa, ho hem de posar tot en aquests mateixos pots i barrejar-ho? Jo Jo ho faria deixaré. diferent, no? Faria Jo un deixaré. de blanc i un de negre. Vale, doncs els passem tots en un i després omplim l'altre amb el blanc? Vale. No veieu que aquesta vinya és diferent de les altres? Que aquesta té uns pals entremig,
uns filferros, Ah, sí, una mateixa direcció. és veritat, i això per què? La roda ja ho sap. Ui, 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 la roda sempre ens avança. Mira, ens ho expliques mentre anem cap allà? Doncs vinga. Deixem les tisores. Mira, això és una forma... Pesa molt, eh? Pesa molt, És eh? una forma de treballar la vinya Anem, que es diu vale. emparrat. I és una manera de que es pugui doncs, mecanitzar més de vinya i també la insolació i la direcció del raïm és diferent. Emparrat. Sí. O en empalizada, que també es diu en castellà. Doncs vinga, ara anem a la vinya aquesta, que és una vinya molt vella, que té més de 40 anys, que és d'una varietat que es diu parellada. 40 anys? 40 anys. És un jove, no? 40 anys, una persona de 40 anys és joveneta. Però la vinya ja és una miqueta vella. I aleshores, bueno, és una varietat que es diu parellada, i és una varietat blanca amb la que fan el cava, però que aquí farem vi. A que no sou capaços d'omplir la galleda abans que nosaltres? Això és un repte? Això és un repte? Aquí hi ha bastant de raïm, eh? Vinga, va. Mira, et retem. Si aconseguim agafar 10 raïms, Merlent n'agafarà com a mínim 10, ens ensenyes a xafar raïm, com a les pel·lis. Roda, acceptem. Tracte, Vinga, ho vamos agafem. para allá. Vinga, comptem. Hem d'agafar 10, eh? 10. No sé. No sé tan anar tan ràpid. A veure, aquí. Aquest, mira, aquest és molt gros. Una! Aquest. Compta la mà. 2. Petitó, però compta. Perquè veieu que la Roda i jo no estarem curts, mira quin raïm estem agafant. Mireu, us guanyarem segur. Vinga, Roda, endavant. Només en falten 6, 7, 8, 9, 10. Just. Uau. Uau. 8, 6. 7. Aquesta és molt grossa. 1. 8. Queda poc. Ei, 9. I l'última? Tu l'agafes, eh? Sí, jo l'agafo. Vinga, de 10. Uau. Ui, crec que no encara. Ah, sí? I 10. Vinga, fem una de regal perquè... Opa. Mireu quantes. Escolta, tinc que acceptar que ens heu guanyat, eh? Però de calle, eh? Mira, ara, amb aquest raïm, el que està promès, anirem a un lloc i el trepitjarem. I al trepitjar-lo farem el mos, que és com el feia abans. I amb el mos, bueno, jo us ho explicaré. Vale, perfecte. Que serà molt bo. Roda. A veure si ja ens espavilem, eh? Vinga, Roda, som-hi.